Aquesta és la primera compareixença per donar compte de com s'està desenvolupant la jornada electoral. A les 9:25 d'aquest matí els podem informar que tots els col·legis s'han obert amb normalitat i, per tant, podríem dir que ens trobem davant la jornada electoral amb menys incidències de totes les desenvolupades fins al moment. Els recordo que l'obertura dels col·legis electorals del Consell General de l'AN, amb un total de 24 meses, han estat constituïdes sense cap incidència totes les meses. I pel que fa a l'obertura dels col·legis electorals a Barcelona, amb 8.144 meses, en aquest moment estan constituïdes el 97,77%, això significa un 97,79% del cens, sense que s'han pogut constituir amb tota normalitat. Sí, els hi voldria destacar tres petits incidències que s'han produït. Una és un pany que estava tancat amb silicona en el districte de Nou Barris, en l'Institut de Secundària Valldemossa. S'ha resolt amb tota normalitat i el col·legi està obert. Un pany forçat a l'Eixample, a l'Institut de Seguretat Social del carrer Sant Antoni Maria Claret, que també en aquests moments ja està resolt, i un altre pany forçat al districte de Gràcia, en el Centre Artesà Tradicionarius, i després un col·legi també que ha obert més tard perquè no es trobava la clau, que era el de la Universitat Pompeu Fabra, a Ciutat de Vella. Aquestes són les quatre petites incidències que hi ha hagut en aquesta jornada, en aquest inici de jornada, que han estat resoltes totes elles, i recordar-los que aquestes són eleccions locals. Avui escollim regidors i alcaldes a 947 municipis, amb un cens electoral de 5.307.428 persones. Escollirem un total de 9.137 regidors i 1.040 consellers comarcals. Al Consell General de l'AN s'escolliran 13 consellers generals. Pel que fa a les candidatures municipals presentades, recordar la xifra que és de 3.811 candidatures, superior a les del 2007, i les candidatures al Consell General de l'AN són 13, també dos superiors en aquest cas a l'any 2007, i la Policia de Catalunya, que garantirà el normal desenvolupament de tota la jornada electoral, els policies locals i els Mossos d'Esquadra, hi ha un desplegament de 7.760 persones. Per tant, fins aquí la primera compareixença, que podem dir que s'ha desenvolupat en plena normalitat i amb menys incidències que cap altres eleccions.